Hola, què tal i benvinguts al Som Aquí. Avui programa Alerta 555, 555. Serà bon auguri? Jo espero que sí, serà un bon programa, perquè avui ens acompanya Essential Minds, aquesta empresa pionera a mostrar tota una sèrie d'articles destinats a la mainada. Mireu, mira qui tenim aquí. El tornem a tenir aquí, de fet ja hem vingut al programa, és que no sabia on el tenia el mic, aquí el tinc el mic. Ja veieu que tant el mic com altres personatges també que veureu en aquesta entrevista Essential Minds, que parlarem amb la seva fundadora, Roser Pujol. També parlarem de l'obra de teatre Pàtria, que està triomfant moltíssim i que, de fet, estarà en cartell fins al 16 de desembre al Teatre Poliorama, és a dir, d'aquí molt poquet, però, escolta, estava al Teatre Lliure de Gràcia, s'han hagut d'anar al Teatre Poliorama i esperem a veure si prorroguen. Parlarem amb el seu director i dramaturg, Jordi Casanovas. També tindrem esports, parlarem dels partits de futbol d'aquesta jornada passada, tant de l'Espanyol de Madrid com del Barça, i acabarem parlant avui no de televisió, com sempre fem els dilluns, sinó d'aplicacions. Home, Riera diu avui, no, avui parlarem d'aplicacions, que tinc aplicacions molt interessants i molt fantàstiques a recomanar, però jo no les tinc totes, perquè jo no sé si el Marc ha tornat del seu viatge a Oslo. Veurem si va ser un viatge de plaer o no. De fet, m'han dit, jo no l'he vist encara, que ha agafat un cert coloret. Es veu que feia molt sol, feia molta calor allà i anaven tots mig nus per allà, per Noruega. Esperem que no ens mostri les imatges del moment. Dit tot això, ja sabeu que estarem fins a les dues. També tenim força actiu el Facebook del programa, on el tenim molt farcit de sortejos. El primer de tots, mira, un que hem actualitzat ara fa molt poquet, és el sorteig d'aquest caganer de Leo Messi. Ja sabeu que Leo Messi està d'enhorabona, ha aconseguit aquest rècord de gols que en parlarem després amb Francesc Novell, i és per això que hem pensat, calla tu, que el sortejarem. Doncs aquí el tenim, aquest caganer, on tota aquesta gent que esteu veient en llista està participant, i aquí el tenim en directe, el caganer de Leo Messi. Sí, sí, mira el giro, zas. Sí, sí. Gentilesa de caganer.com o .cat, aquest caganer de Messi, que pot ser per algú de vosaltres. Com i de quina manera el podeu aconseguir? Doncs participant del sorteig, responent a aquest missatge del Facebook, simplement posant som aquí, som aquí, com ha fet tota aquesta gent que tenim aquí. Tenim altres sortejos que els anirem comentant. De fet, mira, tenim els forfets, ara ho estic veient, de nou aquesta setmana forfets per anar a la Molina, també tenim entrades per regalar pel teatre, en aquest cas estem veient l'obra de l'Hotel dels Amics, que aquest dissabte farà doble sessió arran de la marató de TV3, i deixem-me llegir uns comentaris que ens han fet arribar telespectadors de Canal Terrassa Vallès, del Som Aquí, per exemple, referents a entrades que hem regalat. La Maria Estrella Batxes diu «Venimos a ver esta tarde noche la obra de teatro L'Hotel dels Amics, muy buena de acción rápida y muy divertida, muy recomendable, nos ha gustado a toda la familia. Chapó por los actores». Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. La Patricia diu gràcies per les entrades per la família i real, entrades que vam regalar arran de l'entrevista que vam tenir amb Toni Albà. Disfruté un montón, això fa gràcia perquè t'ho expressen. El José Antonio diu que també van disfrutar moltíssim de la família real, que van guanyar entrades pel musical de Minoria Absoluta i de Goll de Gom, i diu gràcies a Som Aquí de Canal Terrassa Vallès. Doncs gràcies a vosaltres per participar, i atenció perquè avui sortejarem entrades pel Conte de Nadal, una obra de teatre que podreu veure aquest Nadal, el dia de Nadal 25 i el dia de Sant Esteve 26, per ubicar. Hi ha gent que diu, Sant Esteve quan és? El 26, cada any és el 26. El Teatre Principal, la companyia 34 Passes, doncs representarà el Conte de Nadal, i d'aquí res, d'aquí una estoneta, sortejarem entrades per anar a veure aquest muntatge. I ara sí, mira, aprofitant que ve Nadal, que venen Reis, que ve tot plegat, que és allò que dius, oh, què podem demanar, quines joguines? Home, sigueu originals i consulteu el catàleg d'Essential Minds, i és per això que tenim a la seva fundadora, la Roser Pujol. Què tal, com estem? Bona tarda. Hola, bona tarda. Dic que han de ser originals perquè, escolta, és fantàstic el que presenteu sempre en el vostre catàleg. Ho intentem. Des de que vàrem néixer, doncs, hem intentat, doncs, sempre portar coses, bueno, que els pares valorin. Una empresa que va néixer l'any 2000. Néixem l'any 2000, sí. Arran, podríem dir, d'una mica de la casualitat, o gràcies a la teva filla, si més no, de dir, home, doncs trobo que falta alguna cosa de producte, no? Falta alguna cosa més per ajudar els infants, en aquest cas, no? Sí, i en aquell moment la meva sogra em va regalar un vídeo, es deia Baby Mozart, i jo hi vaig veure un negoci, i vaig parlar amb la gent i ho vaig portar aquí.
porto 13 anys amb Baby Einstein i continua sent un producte que, a pesar que hi ha molta pirateria online i la gent se'ls baixa, com a regal, continua sent un molt bon regal per un nadó. Baby Einstein, el MIC, hi ha un munt de productes ja al, diguéssim, al catàleg, com dèiem, de CC, almenys de fer la família anar creixent, sí. I convertint-se com a empresa pionera, no?, amb aquesta mena d'idea. Bé, intentem que el nostre producte sigui una mica, que se'n surti del que és el joguet generalitzat, i intentem donar-hi un altre toc, no? En aquest cas, amb el MIC, sempre s'intenta que hi hagi una certa utilitat, no simplement posar un logo en un producte, sinó anar a buscar la utilitat. O sigui, no aprofitar, diguéssim, d'alguna manera, el fet mediàtic, no?, en aquest cas. Sí, no. Sinó buscar-li... No buscar-li, és un producte que pensem que pot ser de llarg recorregut a dintre de la col·lecció dels nens petits, i sempre hi busquem l'utilitat, no? El peluig és fantàstic pels nens jugar, l'abracen, se'n van a dormir amb ell, el porten a dinar, el porten a tot arreu. Sí, sí. Pel carrer veiem tots els nens amb el seu MIC. Inclús hi ha famílies que el compten, hi ha el MIC com a membre de la família. Ja és un mes a la família, sí, sí. Hi he vist teatres, allò, hi ha un, saps, les butaques, i el MIC també ha assegut a la butaca. El MIC també és horrorós. I bueno, pues, treballem molt de prop amb tot l'equip de TV3, aquí l'equip de TV3 són molt creatius, tenen molt clar el tipus de producte que volen, i bueno, pues, traiem coses molt guapes. Que d'alguna manera us poseu la pell del nadó, o del bebè, o del nen, en aquest cas, i costa molt això de posar-se a la pell del nen, de dir, hem de mirar amb els ulls de nen, no? A veure què és el que li atrau, o què li pot atraure. No costa, perquè en tots tenim un nen a dintre, no? És simplement, pues, oblidar-nos de moltes preocupacions que ens envolten i pensar, pues, que vols jugar, no? El joc ha d'estar durant tota la nostra vida amb nosaltres, no perquè siguem adults no juguem, hem de seguir jugant. Hem de seguir jugant. I això és el que nosaltres com a empresa plantegem, no? Doncs que el pare també hi vegi un valor afegit, no? Que pugui compartir un rato amb el nen, bueno... que d'alguna manera activar o potenciar la imaginació, no? Sí. Una cosa que estem molt oblidada en segons quins jocs. Sí, la imaginació, la creativitat, el que ells puguin fer i desfer i tornar a fer i no passa res, doncs això s'hi ha de tornar. Sí. Que no se'ls ha de donar tot fet. Clar, és que és això. Si és que és veritat que hi ha jocs que dius, bueno, és que pràcticament no hi pots jugar perquè ja te'l donen regalant, no? Ja està fet, no. Però sí que d'exercitar els cinc sentits, també, no? Sí, això és força important. Sí, sí, sí. Cert. El MIC, clar, és un personatge mediàtic, és amb el que ens hem centrat i el que crida més l'atenció, de fet ha cridat l'atenció aquí de seguida, sí. A més amb aquest color taronja tan optimista, no? Sí, tan alegre. Sí, sí. Però deixa'm que ara desmuntaré una mica bodegó, em sap greu, perquè... però és que vull ensenyar... Mira, hi tenim llapisos del MIC, ara en parlarem. Però tinc ganes de parlar d'aquest joc fantàstic, que jo no sé si n'hi ha algun de similar o no. Vull pensar que no, perquè sempre que parlem dels productes d'aquesta empresa no n'hi ha, potser algun s'hi pot assemblar, però en aquest cas el nen casteller. El nen casteller, això és una idea que surt de 6 dones, mares, entre 30 i 40 anys de la zona de Tarragona, sí. Que bueno, pues, estaven en un projecte de reforestació dels boscos catalans i arrel d'això va sortir, doncs, dels boscos hi ha una part que no s'aprofita i es necessitaven mides petites, fer alguna cosa de mida petita, no? El parquet, els mobles que es fan per casa, els arbres aquests no donaven, no? Llavors es van crear, també perquè són d'una zona de castellers... Que a Tarragona, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, vosaltres també, eh? Sí, sí, doncs van inventar-se aquest joc, que té unes mides molt concretes perquè es puguin muntar tal qual es fan els castellers. Per entendre'ns, ho has explicat molt bé, són figures tipus Tetris, eh? Aquí les podem veure a la fotografia, no obriré la caixa perquè la tenim tancada, però sí que... I si no, escolta... Hombre, si vols, sí, home, i tant. Sí, vaja, això
saps que sóc un desastre obrint coses? Sí? Bé, mentrestant ho explico, és com una mena de Tetris, per entendre'ns, que acaba fent doncs, la torre. Pots fer les torres que vulguis, aquí sí que pots fer rècords Guinness amb aquests castellers, amb aquestes figures. I aquí les tenim, exacte. També hi ha l'enxaneta, hi ha totes les figures. I a més, el butxador... Veus, ja us he dit que es desmuntaria el bodegó. Amb un color neutral, per no, per no oferir sensibilitats. Molt important, exacte. Clar. Clar, ha tingut molt bona sortida, de fet, Està tenint molt bona sortida i bueno, nosaltres vàrem parlar amb amb les creadores i nosaltres, en aquest cas, el que fem és la distribució i sí que els ajudarem també a desenvolupar tota una línia de productes al voltant del que és el nan casteller. Clar, el material també a la caixa veig que és és reciclada i, a més, en anglès, en català i castellà. Sí, perquè aquí hi ha un pensament que hi ha la part del joc del nen, però també hi ha la part del turista que ve a Catalunya i que es vol emportar una joguina típica de Catalunya. Ara, avui en dia, i que sigui reconeguda i coneguda internacionalment, fins que el mic no el tinguem a tot el món, els castellers són coneguts a tot el món. No? Llavors, bueno, doncs és un bon joc per emportar-se un turista... I tant, i tant. Típic de Catalunya, no? Hi ha una pàgina web que és el nan.cat, amb aquesta adreça tan fàcil de recordar. Aquí trobareu més informació sobre aquest joc, o si no, la mateixa de Ciència Alemanys, que també us servim aquí sota, ho tanco, perquè si no... Mira, aquí, perdoneu, aquí ha caigut el llapis del mic. Clar, parlar del mic ja és... Pràcticament es ven sol, no? Però sí que era una cosa molt reclamada, i ho sé del cert, que la pàgina web de Super 3, quan encara no existia el Nino, molts pares reclamaven el mic, no? Sí. Inclús intentaven fer alguna mena de reproducció perquè era brutal els nens com demanaven aquest personatge, no? Sí, cert. I com va ser que aleshores es va decidir fer aquest pas? Bueno, suposo que es va convocar un concurs, nosaltres vàrem anar a aquest concurs i el vàrem guanyar. Teníem bastantes cartes nosaltres per guanyar-lo, perquè realment hem estat la primera empresa catalana que ens hem dedicat a l'entreteniment divertit per nens petits, i ho hem fet sempre d'una manera molt cuidada, cuidant la qualitat del producte. I perquè us adoneu de lo complicat i lo important que és això de reproduir una figura com aquesta. Es deia aleshores que era molt difícil reproduir un mic, perquè, clar, se n'han de fer moltíssims, i el material, diguéssim, té un cost, no? Correcte. I s'havia de mirar, de buscar una fórmula bastant senzilla, entre cometes, no? Exactament. Aquí vàrem... Bueno, nosaltres vàrem fer diverses propostes, i em sembla que el mic número 8 o número 9 ja va ser el que era el mic. Fantàstic. I això, per la teva empresa, diguéssim, de comercialitzar doncs, un personatge com aquest tan mediàtic, del qual n'estem parlant molt, però sí que és el que té potser més sortida. Sí, sí. Home, la meva empresa m'ha ajudat molt, i ho dic sempre, i bueno, doncs l'estar treballant ara amb el mic doncs ens ha anat molt bé. Que han sortit DVDs, han sortit contes, han sortit també llapisos de colors... Llapisos de colors, motxilla, que m'he portat... Clar, ara hi ha sortit tot, no, del mic? Pràcticament. No, queden coses. Sí? Aquest any que ve treballem amb coses molt, molt guapes. És allò anar traient mica en mica per no gastar-ho tot? Home, jo penso que hem de cuidar la dosificació. És important. Que aquí tenim un puzzle del mic i... El puzzle està fet totalment a Catalunya, absolutament tot. Que això també es mira, que es busca, això, no? Ho estem intentant trobar, que el producte sigui d'aquí, sí. Permeteu-me que m'aixequi, perquè vull ensenyar aquesta caixa grandiosa, que jo diria que és una de les novetats d'aquest any. És la novetat d'aquest any, sí. Una casa per jugar. Què hi tenim aquí? És la casa del mic, es munta amb uns pals flexibles, i hem donat la forma de casa típica catalana, això també ho hem mirat. És perquè juguin... I és perquè el nen hi jugui dintre, és mides de nen petit. Molt bé, molt bé. Nosaltres hem tingut la sort d'entrevistar alguna vegada una guionista, per cert, del mic, l'Anna Mansó,
Manso, i ens explicava la gran dificultat que tenien aleshores de fer els guions del MIC, no? Que sembla, a l'hora que ho veus, dius, sí, canten el sol soler, molt maco, però que aquí hi ha tot un treball, ja, no? Igualment a l'hora d'elaborar aquests jocs, sí, no? Sí, sí. El MIC és un... Tot el paquet MIC, per dir-ho, és molt cuidat, tant a nivell de guions com a nivell de producte, com a nivell del missatge que es vol transmetre. Molt bé, doncs alerta aquesta casa, que us l'ensenyo, eh? Mireu, aquesta sí que no la trobarem. Aquí, aquí veieu com s'està muntant, veus, exacte, hi ha pals de tres colors. Aquí la tenim. Molt bé. És de tela i és molt... I les idees van sorgint a partir del que va dir els pares, allò de dir, ostres, podríeu fer això, podríeu fer això o altre? Una mica ja està pactat. No, les idees van sorgint de fer moltes reunions de crear, de pensar nous productes i van sortint, no? N'hi ha moltes que descartem, moltíssimes. I ja per enllestir, alerta a tots els pares que no sabeu què fer amb els nens, que no dormen, que no hi ha manera, pam, aquí el teniu, eh? Això funciona, ens ho ha dit un càmera, que funciona. Mira, ho està dient. Ho està dient que sí, que sí que funciona. Sí, és un punt de llum que quan el nen és nadó simplement il·lumina l'habitació, si el tens que entrar a canviar-li el penyal, sí. Ho pots fer-ho amb aquesta llum i no despertes el nen. I quan el nen va creixent, doncs, li ensenyes 7 constel·lacions que es veuen projectades a l'habitació del petit. Això m'encanta, perquè són aquelles coses que... Creix amb el nen, és una inversió. Sí, exacte. És que hi ha joguines que a la que tenen certa edat ja dius, ja fora. No, aquesta és fantàstica i aquí... I et diria més, hi ha avis que ho fan servir. O sigui, que imagina't, pot durar tota la teva vida. Això és boníssim. Però hi ha molts avis que també a la nit necessiten aquest punt de llum i tal, i també hi ha avis que ho fan servir. Boníssim, això, molt bé, fantàstic. Doncs, mira, un bon regal pels avis, sobretot els avis que no s'enfadin, si els hi regalen això, però que ho fan a fi de bé. Doncs, Roger, moltíssimes gràcies de nou per venir, per... Gràcies a vosaltres. Destendre, doncs, tot aquest bon rotllo amb aquests articles fantàstics, que deu ser una alegria poder treballar amb tots aquests articles. Sí. Suposo que hi ha moments de tot, evidentment. Però... Hi ha moments de tot, però realment és molt gratificant i jo em considero una persona molt agraïda per poder treballar amb el que m'agrada i aportar algú al món infantil. Per nosaltres ho és molt i, a més, poder comptar... Ja sembla que cada any els tindrem aquí, però nosaltres encantats de la vida que vingueu. Jo encantada de venir. Estem veient imatges de la màgia dels Kikits i jo volia enllestir preguntant-te, en veurem més? M'encantaria que en veiéssim més, però de moment ho tinc al calaix. Ho tenim al calaix allà guardadet, eh? Sí. Però algun dia traurà el cap? Jo crec que sí, jo crec que l'ha de treure, jo crec que es mereix que tregui el cap. Molt bé, doncs tot depèn de la trucada de Pablo Derqui o... No ho sé, aviam, el Pablo Derqui ara és un gran actor, vull dir, ha crescut molt des d'aquí, jo ara fa temps que no sé res del Pablo. Fa molts anys de la Màgia dels Kikits i de fet hi ha molta gent, molts nens que han après anglès amb la Màgia dels Kikits, no només anglès, sinó català i castellà també, són llengües que es desprenen sense almenys que sempre manté aquest triplet d'aquests tres idiomes. Roser, moltíssimes gràcies de nou. Gràcies a vosaltres, de debò. I nosaltres ara anirem desembrassant tot aquest bodegó, que pobre, l'he desordenat una miqueta, però ara ens anem cap al Facebook de nou, perquè ara sí, va, que sortejarem aquestes entrades per anar a veure el conte de Nadal, entrem en el Facebook. Ja sabeu, una obra que podreu veure el dia 25, dia de Nadal, i el dia de Sant Esteve, amb dues representacions. El teatre principal, la companyia 34 Passes, representarà, doncs, el conte de Nadal. I atenció, anem a veure tota la gent que hi participa, a veure si els veiem en llista. Concretament, mira, en tenim 27 que participen. Aviam, anem a veure... Albert Roma, càmera avui a plató. Digues un número, va. De l'1 al 20... El 5. El 5, aviam, el 5. Doncs, goita, el Miqui Romagosa, company d'aquesta casa, se'n va a veure el conte de Nadal concretament el dia 26, que de fet no ho he dit, però sí que ens heu de posar el som aquí i el dia, indicar el dia, sobretot, que voleu anar a veure el conte de Nadal. I un altre número, va, el Xavo, vinga. Xavo, digues un altre número. De l'1 al 27. De l'1 al 27... El 17. El 17, molt bé. El 17. El José Villancís, que també se'n va el dia de Sant Esteve
a veure el conte de Nadal a càrrec de la companyia 34 Passes. Tots aquells i aquelles que no us ha tocat, tranquils, perquè aquesta llista la mantindrem i anirem sortejant entrades a mesura que vagi passant. El que farem ara serà parlar de més coses que tenim aquí en el Facebook, com per exemple, tenim molt, molt actiu, les entrades, ho diré molt rapidet, les entrades dels Pastorets de la Faràndula de Sabadell, de la Joventut de la Faràndula de Sabadell, entrades que sortejarem al llarg d'aquesta setmana. També tenim entrades per l'Hotel dels Amics, com us deia abans, pels dies que resten de representació, de funcions, i també, evidentment, no sortejarem entrades per l'especial, la sessió especial que tenim per la Marató de TV3, que serà aquest dissabte a les 6 de la tarda. Funció especial de l'Hotel dels Amics aquest dissabte a les 6 de la tarda, motiu de la Marató de TV3. Igualment hi haurà la sessió de nit a 9:15, a la qual entra en sorteig. Què heu de fer per participar del sorteig d'aquestes entrades? Doncs indicar el dia que voleu anar de representació i posar "som aquí", simplement. Com deia, ja sortejarem les entrades al llarg de la setmana. Tenim les entrades dels Pastorets de Sabadell, a més també dels Pastorets del Social Teatre, que també heu de respondre al missatge amb "som aquí". I alerta, alerta, perquè aquí tenim el gran regal, sense desmereixer els altres, que és el del forfets d'esquí. D'aquí una estona en parlarem. Però tornem aquí a plató, perquè ara farem una cosa molt divertida, ja ho veureu. Bueno, molt divertida, a mi em fa gràcia fer-ho. Ja entendreu ara la meva posició, Espera't. És que l'Héctor Galícia, de neules.com, m'ha facilitat, i com que és amic del programa, i que l'agraïm moltíssim, m'ha regalat aquest guà, i ara veureu per què me l'ha regalat. Perquè a l'Héctor Galícia li van encarregar un dia doncs, que no se l'esperava, de fet, sense voler, li van encarregar fer el carbó pels nens bons, és a dir, carbó blanc. Sí, sí, un missatger dels Reis Mags es va presentar a la botiga de neules.com i va dir: "Noi, has de fer carbó pels nens bons", perquè es veu que n'hi ha moltíssims. I va dir: "Sí, però clar, com ho faré? I aquest missatger li va portar un papir, que el tenim aquí, a més tenim l'honor de tenir-lo aquí al programa, on hi ha els ingredients necessaris per fer aquest carbó pels nens bons. Però clar, aquest papir, i permeteu-me que m'aixequi, a banda dels ingredients, que són els que utilitza l'Héctor, neules, torró, xocolata, hi ha un ingredient secret que està aquí, en aquest papir, Estan aquí. O sigui, si algú vol saber què hi ha en l'ingredient secret, o quin és l'ingredient secret, hauria d'obrir aquest papir. Aquest papir està tancat. Jo li he promès a l'Héctor que no trauria aquest segell, que per cert és Nit de Reis, vol dir, aquest NR, Nit de Reis. Però el que sí, m'ha dit l'Héctor: "Escolta, aviam, si algú vol saber amb més detall d'història, que sàpiga que tenim aquest conte fantàstic, que és el carbó dels nens bons." Aquest conte que està a la venda a la botiga de neules.com, al carrer de la Rasa, però que nosaltres també sortegem. Cada setmana sortegem 5 contes del carbó dels nens bons. De fet, hi ha alguns que ja el teniu, perquè la setmana passada el vam sortejar, i en sortejarem més al llarg d'aquesta setmana, via Facebook. Si entreu en el Facebook, facebook.com/somaquí, us podreu endur aquest conte del carbó dels nens bons. Però avui, aprofitant que tenim aquest papir, farem una cosa diferent. A banda dels que participeu del Facebook, ens podeu trucar al 937363024, 937363024, i la primera persona que ens truqui en el programa, ara aquí en directe, quan són la 1:24, s'endurà un conte del carbó dels nens bons. 937363024. També us convido que entreu al YouTube i poseu el carbó dels nens bons i podreu veure el vídeo, un fragment del conte del carbó dels nens bons, on el protagonista és aquest carbó i l'Héctor Galícia de neules.com. Doncs va, la primera persona que ens truqui al 937363024 s'endurà un d'aquests contes del carbó dels nens bons. I ara sí, entrem a parlar dels forfets, que això ja sé que us té allò amb ànsia, amb ganes d'anar a esquiar. Doncs aquesta setmana sortegem 2 forfets per anar a la Molina.
Doncs ja ho sabeu, entreu en el Facebook del programa, facebook.com/somaquí, i res, participeu dels forfets de la Molina, entreu i deixeu només som aquí, simplement posant som aquí i entreu en el sorteig d'aquests dos forfets per anar a la Molina, a gentilesa dels Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, i que, atenció, cada setmana sortegem, fins abans de vacances de Nadal, dos forfets, eh? De moment, aquesta setmana, a la Molina, ja veurem la setmana vinent on els sortegem. D'aquí una soneta tindrem a Jordi Casanovas, director de l'obra Pàtria, aquesta obra que està triomfant moltíssim, que la vam poder veure en cartell al Teatre de Gràcia de Barcelona, al Teatre Lliure de Gràcia, volíem dir, i que ara doncs, està al Teatre Poliorama amb molt d'èxit i que continua en cartell fins al 16 de desembre. Doncs en parlarem d'aquí una estona d'aquesta obra Pàtria, que ara mateix el Jordi el tenim molt, molt embolicat, molt enfeinat, però que ha tingut la deferència d'estar amb nosaltres. A més, intentarem fer una connexió via Skype, així doncs que creuem els dits a veure si podem aconseguir aquesta connexió. El que sí que us he d'avançar és que demà no hi haurà programa del Som Aquí. No, oh, oh, és que són mantes. Sí, demà ens fa mandra. Demà... La veritat, sí, els dimarts tenim aquella cosa... No, que demà no farem programa, dimecres sí, dijous també, ho dic per tota aquella gent que estigui participant dels sortejos, que no pateixi, que digui, home, què ha passat amb el programa? S'ha acabat? No. Dimecres continuarem amb el programa. I també us avanço que, de cara a les campanades, ja ho parlarem després amb en Marc Riera, aquesta casa, aquest any, doncs oferirà de nou les campanades per Cap d'Any, i des de l'UPC, amb en Marc Riera i un servidor, i un convidat sorpresa, que no direm que és Artur Martínez, xef del restaurant Caprits, amb una estrella Michelin. Doncs mentre estem a l'espera de poder parlar amb Jordi Casanovas, director de l'obra Pàtria, fem una pausa, de seguida tornem al Som Aquí. Fins ara mateix.